Hola, jo sóc la Laia. I jo la Gemma. I benvinguts a un nou episodi de Bata I Bota. Ai, Gemma, quant de temps sense dir aquestes paraules, aquestes frases. Bueno, al final no ho vam acabar dient perquè ja posàvem copiar i pegar-la. Perquè ens vam retornar-ho a gravar, sí. Però bueno. Però sí, ha passat gairebé un any, no? Déu-n'hi-do. Ha passat un any. Ha passat un any. Sí. És que és molt fort, eh? Sí. Tot i així, quants capítols vam fer? Anem a fer un petit recorregut, abans de tot, per tot. Això no t'he deixat veure, però perquè vull que ho vegis en directe. Quantes persones creus que ens han escoltat en el podcast? No ho sé. Va, digues un número. En total? Mhm. O sigui, de tots els episodis? De tots els episodis. Clar, de tots els episodis. Però m'estic ficant nerviosa, Laia. Va, digues un número. No ho sé. A la babalà. 70. Vale. Ens han escoltat un total de 140 persones. Uau. 140 persones. I en els últims dies ens ha escoltat una persona. Qui t'ha escoltat aquesta última setmana? Que Doncs no ho sé. Si ets aquesta persona que ens ha posat en contacte amb Bata i Bota aquesta última setmana, volem saber a tu. Sisplau, estem gravant això l'última setmana d'abril, perquè Sí. no sabem quan sortirà, però ho estem gravant ara. I mira, anem a veure també la ubicació geogràfica dels nostres... Perú? Ui, perdó, des de Perú. estic fent spoiler, eh? És que no saps... Clar, és Gemma, un ordre! Perdó. Bueno, va, perdó. Doncs això, tenim que el 90% de la població ens escolta des d'Espanya. Quina sorpresa. Potser podem veure des de quin lloc d'Espanya? Doncs mira, ens ha sorprès. Sorpresa. Va, digue-ho tu. 96% Catalunya, com no podia ser d'una altra manera, però un 4% Madrid. Sí. I ara no sé, tornarà enrere. Ah, mira aquí. Vale, d'on més? Perú. Perú. 4%, anava a dir 40%, no. 4. Un 4% de Perú. Jo sé una de les persones que ens està escoltant. Ah, sí? Sí, una amiga meva, Noelia, des d'aquí. Un abrazo muy fuerte. Ah, jo sé el següent. Netherlands. Qui pot Ens ser? escolta algú de Netherlands i algú de Països Baixos. Sí, també una amiga meva, la Margot. Ah, des d'aquí, Margot. Una altra abraçada. No entén Bueno, no parla català, però ens escolta. És d'agrair, és d'agrair. Després de Bèlgica, dels Estats Units també ens han escoltat. França i Nicaragua. Menys de l'1% ens escolta des de França i menys de l'1% ens escolta des de Nicaragua. Això ha sigut clarament per error. Algú que havia sortit i no ha entès res i ha dit, espera, sortim d'aquí. Algú navegant. Això també seria interessant saber qui ha acabat els programes. Crec que es pot veure, però ja no sé Bueno. si ens ho diu aquí. Ja ho descobrirem. Ah, mira, l'edat. Les edats també són bastant importants. Bueno, importants tampoc, però... No s'entén el gràfic per això. Ja, estan els números molt junts, però crec que posa 23? Potser si faig així? S'entén millor? No, l'acabo de liar. Bueno, no passa res. Soc especialista. Coses del directe. Tenim un 0% de persones més de 60 anys. Persones de 60 anys! Us esperem en aquest podcast. O sigui, us animem a que ens escolteu, encara que... No sé si té molt de sentit que ho digui a través del podcast. Si No, clarament no passa res. Posarem papers per tot el barri per tal de que la gent ens escolti. Que ho faré, Ho faig. Em passes foto. Ho faig. D'acord. Penjarem les proves a l'Instagram. Vale. I una mica he fet una recopilació de tota aquesta informació que... Bueno, aquesta informació del podcast fins ara. Anem una mica a posar-nos en context de què fem aquí? Què és aquest podcast? Què és aquest episodi? Què ha passat durant tot aquest temps? Exacte. Què ha passat, Perquè Gemma? hem desaparegut. D'un dia per un altre vam dir, uep, desapareixem. I ara estem tornant aquí a reaparèixer. Sí. Pues la vida. La vida, això és molt real. La cosa és que ens vam posar aquí perquè estàvem avorrides i no trobàvem cap altra cosa que fer. També és un projecte que portem des de l'època de confinament amb el Covid. Vam començar, sí, exacte. El Nadal d'aquest any, no l'anterior. Que estàvem tancades a casa. Això és una altra cosa a destacar. Estàvem en confinament comarcal i gravàvem
com amb una videotrucada. Sí, Així sí. gravàvem els podcasts. Però ara que ja no estem en confinament, podem gravar en persona i segur que és més divertit. Sí, i jo crec que la qualitat de l'àudio també augmentarà, o això esperem. Bueno, Esperem. ja ens direu a veure què. Sí. Perquè estem gravant des d'un entresol i s'escolten a vegades els veïns. Vull dir, escoltareu cosetes. Algun soroll de fons, segurament. Bueno, Però bueno. fauna i flora De Barcelona. de Barcelona. Sí, però bàsicament això, vam començar a fer els podcasts quan això teníem molt temps lliure. Després es va complicar una mica més la cosa. Ens van sortir treballs de cadascuna de Sí. coses diferents. Sí, sí. Tu potser podràs incloure alguna al batall. Bueno, ja en parlarem, Jo això. potser sí, sí. Potser pots Està explicar relacionat. La Sí. teva experiència. Sí. I ara tornem a estar amb més temps lliure. Hem coincidit les dues un altre cop i hem dit, mira, per què no tornar-ho a activar, no? activar. És una que ens feia gràcia, que ens feia il·lusió i que ens connectava amb alguna que ens agradava i que havíem estudiat i per què no. Però ho portem d'una manera diferent. Inclourem coses noves. Aviam, la dinàmica serà una mica com el que havíem vist fins ara, Bueno, no? sí. Però a part d'això, sí que volem com generar una mica més de debat, reflexió sobre alguns temes concrets, perquè hi ha molts temes ètics en el món de la biologia Sí. que donen com per bastant. I també estaria bé poder incloure algunes terceres persones, no? Sí, que ja tenim persones en ment pensades de que podrien venir. Aquestes persones encara no saben que participaran en aquest Això podcast. és el millor. Ha estat tota la nostra ment, potser al final no hi ha convidats, però no, esperarem que sí. Sí, i res més, saber que sempre tota suggerència és benvinguda, que us podeu posar en contacte amb nosaltres a través del nostre Instagram o, per exemple... Pel correu electrònic també. Quin és? No me'l faràs així. Ara t'has posat nerviosa. El dic jo. Digue'l. Va. bata.i.bota.podcast És que té molts punts. però s'entén. @gmail.com. Repeteixo que la Gemma m'ha tallat. Disculpeu. bata.i.bota.podcast@gmail.com. Sobretot no us descuideu cap punt. Ja, i després també ens poden veure a través de l'Instagram, no? Sí, @bata i bota. I, bueno, doncs això, que si teniu qualsevol suggerència, si teniu algun projecte relacionat amb l'àmbit de la biologia que vulgueu mostrar o voleu que nosaltres l'expliquem, o alguna pregunta interessant que ens vulgueu fer i que vulgueu que l'expliquem, doncs són totes benvingudes. Exacte, sí. I què anirem penjant? Quan penjarem els episodis? Clar, això no ho hem parlat. Bueno, és una conversa aquí en directe. En directe, no sé. Doncs, Abans els penjàvem els dimecres? dimecres, cada 15 dies. Doncs podríem continuar igual. D'acord. Doncs ja està. Solucionat. Veus que ràpid? Doncs ja sabeu, cada 15 dies, perdó. Us anirem avisant per Instagram. Exacte. Sí. I I ja està. Ens veiem en el proper episodi. Exacte. Stay curious. Adeu! Adeu.